Per mi un moment especial, també jo crec que per totes i tots nosaltres és un moment especial, a donar les gràcies i felicitar a l'àmplia majoria d'aquest plenari, a les diferents organitzacions polítiques que esteu representades, aquest suport al pressupost, que al final no és una altra cosa que un instrument i una eina, com s'ha dit aquí també, millor o pitjor. Tot és susceptible de millorar, òbviament, però una eina que té una voluntat clara i és ajudar clarament i dotar de recursos i eines als municipis perquè puguin implementar la seva acció pública i ser útils a la vida quotidiana dels ciutadans i ciutadanes. Per tant, moltes gràcies a tothom per fer possible aquesta aprovació i per fer possible que aquests 311 municipis de la demarcació de Barcelona, amb temps i forma, a l'inici del 2026, puguin gaudir ja, sense cap tipus de recança, d'aquests recursos, d'aquests diners, com deia abans, d'aquests instruments que ajuden, jo crec que estratègica i substancialment a la seva gestió. Evidentment, gràcies a l'equip de serveis generals liderat per la diputada Cañete i a tot l'equip tècnic, el Manel Brinquis, que està per aquí, el coordinador general, i a tot l'equip que treballa intensament, com deia abans, perquè aquests pressupostos arribin aquí, al nostre plenari, amb tots els requeriments per ser aprovats. També, com deia abans, el debat i la negociació serena i responsable que hem tingut amb les diferents forces polítiques. Moltes gràcies a totes i a tots. I jo crec que ens hem de felicitar perquè un cop més la Diputació de Barcelona és exemplar i aprova el seu pressupost en temps i forma.